L'Ajuntament de Cardedeu i tres empresaris s'han posat d'acord per donar formació a 17 joves. La iniciativa s'emmarca dins el projecte Feina Jove, un conveni que té el suport de la Diputació de Barcelona i que connecta el sector agropecuari amb els estudis acadèmics. Els alumnes són joves d'entre 17 i 30 anys que no estan cursant cap estudi. Durant un any faran feines relacionades amb la hípica a Can Tram, tractaran la jardineria i l'horticultura al Viver de Belllloc i elaboraran productes derivats de la carn i de la llet a la païssa. Farem formatges, pasta fresca, despassejarem carn, farem botifarres, cuinarem, els hi ensenyarem a qualsevol cosa que ells es puguin cuidar, criar o produir, donar-los un valor afegit i comercialitzar-ho. I això ho farem amb una mica de teoria i molta pràctica. És el tercer any que es realitza aquest projecte que serveix per orientar, formar i inserir els joves que estan desmotivats i parats. La idea és que durant aquest any vagin estudiant-se amb ells mateixos, vagin analitzant quines són les seves competències, quins són els seus interessos i aconseguir, doncs, el mes de maig, juny, incorporar-se una altra vegada al sistema educatiu en el nivell educatiu en el qual puguin participar. No? La majoria dels nois i noies que l'any passat van apuntar-se al projecte ara cursen un cicle formatiu de l'àmbit agropecuari o continuen estudiant. Un ja ha trobat feina en aquest sector. Des de l'Ajuntament s'incideix en la necessitat de combinar sector públic i privat en el món educatiu. I llavors és...